Presentem Paraules Invictes, cinc estudis de poesia catalana del segle XX de Ferran Carbó, que ha sigut publicat per la Universitat de València. Ferran, benvingut. Moltes gràcies. Paraules Invictes, què trobem ací dins, en aquests cinc estudis? Bé, Paraules Invictes, com tu molt bé has dit, és un llibre de cinc estudis de poesia catalana del segle XX o poesia escrita en llengua catalana durant el segle XX, i més concretament d'uns autors concrets, no? Que són grans poetes de la poesia en llengua catalana durant el segle XX. No? Tenim a Salvat Papasseit, tenim a Carles Riba, què més trobem? Tenim a Josep Carner, tenim a Salvat Papasseit, tenim a Carles Riba, tenim a Joan Vinyoli, tenim a Miquel Martí i Pol i tenim a Vicent Andrés Estellers. No? Uh-huh. Treballs que tu ja tenies i li has donat forma de llibre o han sigut treballs fets per a l'ocasió? Bé, en les dues coses alhora, m'explique. Hi ha alguns treballs, alguns dels capítols del llibre que naixen d'algun treball anterior que era més breu, vull dir. Per tant, que era com, ha sigut com un punt de partida per a desenvolupar-lo, ampliar-lo i que ara siga un estudi més redó i més extens, no? I en alguns altres casos són treballs nous, no? Totalment nous. Anem a fer un eix del temps imaginari i en aquest eix imaginari anem a col·locar aquests autors i quines sinergies van tenint i quins intercanvis van tenint un i l'altre per a donar-li aquesta unitat o aquest fil de continuïtat a aquestes Paraules Invictes. Efectivament té una continuïtat. Bueno, les Paraules Invictes, el títol naix d'una citació inicial que és de Vicent Andrés Estellers, que prové del llibre de l'Inventari Clement, que parla d'unes paraules invictes, i d'ahir naix el sintagma que dona l'artítol al llibre. Però anem al que tu planteges, efectivament. El treball naix d'un punt de partida, que són uns textos de Josep Carner, Salvat Papasseit i el valencià francès Amela i Vives, que tenen un punt de trobada, vull dir. Perquè tots en un moment determinat treballen un motiu temàtic que és la dona i el tramvia, o la vella dona i el museu, no? I això és el fil que lliga un poc la producció d'estrès que s'analitza en aquest primer capítol. I estem parlant en un temps més allunyat a la nostra realitat Clar, actual. Sí, estem parlant d'un segment que és anterior a la guerra, no? Per entendre'ns, dels anys 10, 20 i 30, no? Després, el segon treball, que és un treball, jo crec que és el treball més extens del llibre, és sobre una relació, sempre des de la tot el llibre està fet des de la perspectiva valenciana, és sobre Carles Riba. Carles Riba va venir només una vegada en la seva vida a València, durant quatre dies, a començament d'abril de l'any 57, i en canvi va tenir molta relació amb els escriptors valencians. Molta relació. I això que va ser degut? O... Perquè era un personatge importantíssim. Sí, però dic que vinguera tan poques vegades. Es deu d'una manera, es compta perquè va vindre. Va poder venir tres vegades i en va venir només una. Va poder venir l'any 54 perquè el van buscar des del Conferència Club de València i l'intermediari va ser Xavier Cas per a que fera una conferència a València. I ell va dir, en principi li va dir que sí a Xavier Cas, però després li demanaven o li exigien que la conferència fora en castellà. I ell es va negar, va dir que mentre la llengua catalana estiguera reprimida en els territoris, ell no anava a un lloc de domini lingüístic català a fer una conferència en castellà, i no va venir. L'any 57 va venir perquè el pont va ser Joan Fuster i li va organitzar el viatge i va venir a València. I l'any 59 havia de formar part del Premi Ausiàs Marc de Gandia, en la primera vegada que es va convocar a Gandia, i quan ja estava tot el jurat lligat i un mes abans de reunir-se és quan va morir Carles Riba i no va poder venir. Però en canvi la seva relació va ser molt fluida en escriptors de la preguerra, en Joan Fuster va ser intensíssima en la correspondència i en vegades que es van trobar a Barcelona, en Vicent Andrés Estellers va ser molt important també i fins i tot l'herència de Riba l'han aprofitada molts autors, com per exemple posteriors com Josep Piera, Jaume Pérez Montaner, Manel García Gran. Grau, entre altres. I Vinyoli? El cas de Vinyoli és... Vinyoli va tenir... No sé si va venir mai al País Valencià, però sí que va tenir una relació amb gent valenciana. Vull dir, per exemple, amb Manuel González Martí, el que va ser director del Museu de la Ceràmica, tenia correspondència amb ell. Per exemple, va tenir relació amb correspondència també amb Joan Fuster i, per exemple, va tenir una relació d'influència per la lectura
amb Vicent Andrés Estellés, perquè Estellés llegia Vinyoli i perquè Vinyoli llegia Estellés. Vull dir, que la relació va ser literària, en aquest cas. També personal, perquè es van conèixer, però personal i literària alhora. I es quedaria Martí i Pol. Martí i Pol va tenir molta amistat amb Estellés, tenia un estil paregut, era cantat com Estellés era cantat, i era un poeta amb molt de lector, per entendre'ns. Si hi ha dos llibres que s'han editat, reeditat, i que en poesia catalana de les últimes dècades del segle s'han llegit i s'han venut molt, han sigut L'estimada Marta de Miquel Martí i Pol i El llibre Meravelles de Vicent Andrés Estellés. Són llibres estel·lars, per dir-ho de la manera. Ells es coneixien, tenien relació, tenien molta relació. Estellés va anar tres vegades a Roda de Ter, per exemple, i també es llegien mútuament i hi ha una relació literària entre els dos, a banda de la personal, que es tracta en el capítol. Digues. Sí, digues. No, i suposo que voldràs alguna cosa de l'últim capítol, no? Clar. L'últim capítol que és el que queda en casa. És molt singular, no? I és molt singular i jo crec que és una troballa... Bueno, ens hem de felicitar una mica tots. Per què? Perquè és un estudi sobre la documentació que hi ha al fons Estellés dels textos que formaven part del primer llibre en llengua catalana que va escriure Estellés, que no està editat perquè no es conserva íntegrament com a llibre, es conserven textos sols. I ahir es reprodueixen en l'apèndix, per tant, són textos inèdits d'Estellés. I són els primers poemes que va escriure en llengua catalana. Són textos que va escriure al llarg de l'any 52 i que van configurar un llibre que es deia Ombra d'ales a l'aigua, que va existir, que es va presentar al Premi de la Diputació de València de Poesia, que va ser el finalista, perquè el premi el va guanyar Maria Beneito, i el llibre ni es conserva l'arxiu de la Diputació ni es conserva el fons Estellés com a llibre enquadernat i escrit a màquina. Però sí que es conserva un índex i documents sols, i a partir de l'índex jo he anat buscant els documents sols i he reconstruït el 80% del llibre. Per tant, diguem-ne que tenim documents sobre la major part del llibre, però no tot el llibre complet. I aquests documents es reprodueixen en l'apèndix del treball. Al final, que és el punt final del llibre. Eren els primers poemes que va escriure. Les últimes planes, és aquest poemari d'Ombra d'ales a l'aigua. Els primers poemes, o els poemes del primer llibre que va escriure Vicent Andrés Estellés en llengua catalana. Estellés és el punt de partida, però el punt d'arribada d'aquest llibre de Paraules Invictes de Ferran Carbó. Ferran, moltíssimes gràcies per haver vingut a presentar aquest llibre, 5 estudis de poesia catalana del segle XX, però molt breu, per suposat, llegir Paraules Invictes, però què ha de fer la societat, què ha de fer les persones que ens escolten per a llegir a Pol, a Estellés, a Vinyoli, a Riba? Què ha de fer? Ha de fer llegir-los. Ha de fer llegir-los. Llegir-los. En tot cas, saber que són noms importants i noms que han marcat molt més que no només escriure literatura. Per posar l'exemple del cas de Carles Riba o de Fuster, que s'esmenten en el segon capítol, són personatges fonamentals, centrals, a banda de personatges que es dediquen a la literatura, perquè Carles Riba va projectar moltes coses més a Catalunya que no només l'obra literària, igual que Fuster, així al País Valencià, va projectar molt més que no només la seva producció literària. Per tant, són personatges centrals. Carles Riba li pagaven molt bé per venir a València a fer la conferència l'any 54, molt bé. I per principis no va venir. I el mateix any el van buscar a Palma perquè feia un any del naixement de Joan Alcover i Miquel Costa Llobera, i el va buscar Sanchis Guarner, que vivia a Palma, i pel mateix motiu tampoc va anar a Palma. I en els dos casos li pagaven bé. Això és tot un exemple de principis i d'integritat que no tot el món seguís. Doncs encara més s'avalua. I més avui dia. Ferran Carbó, Paraules Invictes. Bé, moltes gràcies a vosaltres.